La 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 la. La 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 la. Participación del público muy importante. Hay un momento que es el escenario, es todo el teatro, ¿no? La taquillera hace un striptease fantasma. Esta es brava. En esta ocasió han aplegat a Sueca amb una nau espacial. Sí, perquè el sempre sorprenent grup madrileny s'ha passat uns anys viatjant per l'univers fins a aterrar als escenaris per mostrar què han trobat. Sense paraules i amb l'humor negre i absurd que els caracteritza,